calla! ¡Ay! Mira que les mosques son pesades, ¿eh? ¡Ay, fuch! ¡Ay! De fet, en general, molts insectes ho són, però encara que molestos, tots els animals són importants en el nostre ecosistema. En algunes cultures i països, fins i tot, són considerats éssers superiors. Són els animals sagrats. La vaca és l'ama dels carrers i dels corrals de l'Índia. És, sense dubte, l'animal més sagrat de tots, almenys per als hindús. Les vaques representen la maternitat i l'abundància, entre altres coses, i tenen una connexió superespecial amb els déus. Per això, són tan respectades i cuidades i no trobarem mai cap hindú que menja ni filet ni hamburguesa de vedella. A banda de la vaca, a l'Índia adoren un bon grapat d'animals més, com ara el mico, la serp, l'elefant o la rata. Sí, sí, ho heu sentit bé. Les rates, que ací viuen a les clavegueres, a l'Índia tenen un temple per a elles soletes, el temple de carn i mata. I Laia i jo, que ocupem més, ens hem de conformar amb un garatge. Hi-haw! Hi-haw! Cric-cric! Definitivament. Si en l'altra vida he de ser un animal, triaria el canari. Miau. O el gat. Ui, si fora xinès no tindria este dubte. Vos heu fixat mai en el seu calendari? Està ple d'animals sagrats per a ells. I és l'any de naixement el que decidís quin et toca ser. Sense anar més lluny, enguany és l'any del tigre. El tigre, el més gran i elegant dels felins asiàtics, representa la reialesa, el poder i la valentia. I diuen d'ell que atrau la bona sort. Els nascuts durant el seu any són, per tant, valents, optimistes, generosos i amb capacitat de lideratge. A més del tigre, la tortuga o altres fantàstics com l'au fènix o el drac també estan molt ben considerats a la Xina, igual que tots els altres que formen l'horòscop xinès. La rata, el bou, el conill, la serp, el cavall, la cabra, el mico, el gall, el gos i el porc. Hi ha gossos que quan els amos els hi demanen els acosten les zapatilles d'anar per casa i burros que transporten coses d'ací cap allà. Per això els pares ens diuen que anem carregats com a burros quan portem la motxilla plena de coses. A Tailàndia dirien com a elefants, en concret elefants blancs, perquè són el símbol del país i els animals més sagrats. I és que encara que aquests animals es domestiquen i s'utilitzen per a transportar mercaderies, se'ls respecta moltíssim, o almenys així era. Perquè els tailandesos estan convençuts que l'ànima de Buda, el pare de les seues creences, segueix present en aquests animals. Clar que actualment també s'utilitzen en espectacles per a turistes i això ja no mola tant. On no hi havia espectacles per a turistes, però sí animals sagrats, era també en cultures molt antigues com la dels celtes, a Gran Bretanya, Irlanda i el centre d'Europa, on era sagrat el senglar, i a l'antic Mèxic, on ho eren l'àguila o el jaguar. Ja ho heu vist, colla? Hi ha un bon grapat d'animals sagrats. Ací no en tenim, però sí que tenim un sant, Sant Antoni del Porquet, que diuen que els protegís. Hàmsters, gossos, gats, cavalls i tota classe d'animals desfilen cada 17 de gener per tal de rebre la benedicció. Ja sabeu, tradicions. Això sí, vosaltres continueu cuidant-los i mimant-los i ens veiem en la pròxima Colla Animal!